S'obre la sessió 52.423.443 del judici final contra Jeremias Herlop. Tema: la imatge mental de l'acusat el 29 de juny del 2023 a les 17:52 en creuar l'avinguda de Montserrat del Prat de Llobregat davant del Cine Capri, d'acord? Sí, excel·lentíssim. L'acusat, vostè, va creuar-se amb una dona jove, vols recordar-ho? Sí, excel·lentíssim, sí. Anem al Capri? Vegi ara els seus pensaments mentals a partir d'aquest episodi. Té alguna cosa a dir? No, és molt ràpid. És més d'un segon. Computa com a castigable. Bueno, però jo no tinc... Cadascú genera els seus pensaments. I aquest, com pot veure, és un pensament impur. Però jo no sóc responsable Ho dels meus registrem pensaments. tot. Té alguna cosa a dir? Sí, que sóc innocent. M'agradaria fer una pausa, m'agradaria demanar una pausa. Vostè és responsable del seu propi hipotàlem. Bueno, sí. Vostè és responsable del seu cervell. Sí. Però m'agradaria demanar una pausa. Molt bé, concedida una pausa segons conveni. Gràcies. Excel·lentíssim. Continuem el judici final a Jeremias Herlop. A veure, he pujat el volum i filtrant he trobat que hi ha una música romàntica. I la música romàntica m'exculpa per la jurisprudència, que diu que si hi ha romanticisme hi ha amor. Per tant, és un pensament pur, no impur. Jo demano una pausa segons conveni i me la concedeixo. Continuem sense més pauses. Resulta que, pujant encara més el volum, hem filtrat la música romàntica i ens surt això. I què? Percussió africana. I què? Percussió africana igual a sexe. Per tant, pensament impur. Bueno, per favor, això és injust. La percussió africana no ofereix dubte. Se'l condemna de forma irremissible. Sí, Global de sí. 52.423.444 Mira la música romàntica. condemnes en contra i 0 absolucions Demano la a meva favor. absolució. Jeremias Herlop té dret a una darrera intervenció. Encara em puc recuperar.